Com és la meva salut? De què forma puc tindre cura d'ella? En quins aspectes he de centrar-me per a desenvolupar el meu benestar? L'adolescència és una etapa complexa, en la qual es produeixen canvis a nivell físic, a nivell cognitiu, emocional i social. A més, durant la joventut, els i les joves s'enfronten a nous reptes com la cerca de la identitat o la presa de decisions respecte al seu futur. La manera en la qual s'enfronten a tots aquests reptes i canvis pot influir en la seva salut. Tradicionalment, la joventut s'ha considerat una etapa de vulnerabilitat, però actualment s'entén també com un període d'oportunitat. Els joves tracten de buscar el seu propi camí, desenvolupen relacions madures i assumeixen cada vegada més responsabilitats. Tots aquests aspectes suggereixen que podria ser el moment òptim per al desenvolupament de competències que promoguen la seva salut. Però, què és la salut? L'Organització Mundial de la Salut la defineix com un estat complet de benestar físic, mental i social, i no sols l'absència de malalties o trastorns. Aquesta definició enmarca la salut des d'una perspectiva biopsicosocial i posa l'èmfasi en la combinació de diferents dimensions interrelacionades. Això evidencia la importància de realitzar un abordatge multidisciplinar per a una promoció òptima del benestar. Com podem potenciar el benestar en l'adolescència i la joventut? Quins aspectes hem de tenir en compte? L'OMS i l'ONU han desenvolupat recentment la segona edició d'una guia que tracta de respondre a les necessitats de salut i benestar dels adolescents de tot el món. En ella es posa l'èmfasi en 5 dominis claus per a desenvolupar el benestar. El primer domini és la bona salut i nutrició òptima. Hem de posar atenció a la salut física, que inclou l'activitat física i la son, a la salut mental i a l'estat nutricional. El segon domini és la connexió, valors positius i contribució a la societat. Les persones joves han de sentir que formen part de la societat i s'han de promoure les relacions familiars, socials, acadèmiques i laborals positives. També s'inclouria el desenvolupament d'habilitats interpersonals com l'empatia, el respecte als altres i la integritat. El tercer és la seguretat i un entorn adequat. En aquest domini s'inclou la seguretat no solament física, sinó també emocional. Les persones joves han de rebre un tracte just, tindre les mateixes oportunitats de vida i no patir discriminació. El quart domini és l'aprenentatge, competència, educació en habilitats i ocupabilitat. S'ha de promoure la motivació per l'aprenentatge continu i el desenvolupament de les habilitats per a la presa de decisions. També és important adquirir competències per a poder aprofitar oportunitats culturals, socials o econòmiques presents i futures. I finalment, l'agència i resiliència. En la joventut s'ha de posar l'èmfasi en el desenvolupament de l'autoestima i la capacitat d'autodirigir-se. És important que les persones joves tinguin un propòsit vital que siga significatiu per a elles i que se senten preparades per a fer front a les adversitats. Quins recursos podem utilitzar per a promoure la salut en adolescents i joves? Existeixen diferents programes centrats en la promoció de la salut i el benestar. Per exemple, el programa EmoWell pretén promoure amb un serious game la regulació emocional, les relacions interpersonals, l'autocura i la cerca de sentit en la joventut. En el disseny es va involucrar a joves que debatien sobre els aspectes que consideren més importants per al seu benestar. Un altre exemple és el Centre Fundació Rafa Nadal València, que treballa a través d'activitats esportives i educatives i proporciona suport psicosocial a joves en situacions de vulnerabilitat. També hi ha programes relacionats a la promoció de la salut física i mental, com és el programa Ten Vida, dissenyat per a adolescents que tenen una malaltia crònica i les seues famílies, o el programa PAIRO per a l'atenció integral a l'obesitat de l'Hospital General. En conclusió, per aconseguir que les persones joves desenvolupen la seva salut i benestar, s'ha de potenciar el desenvolupament d'hàbits de vida saludables tant a nivell físic com a nivell psicosocial. Per això hem de fer èmfasi en les aproximacions multidisciplinàries que tracten d'abordar la salut dels joves de manera integral.